podem cantar Woah, la pegatina ja està aquí. Nois de Montcada, molt de gust que estigueu aquí a l'acampada jove. Com ho porteu? Molt bé, ara estem aquí escoltant els Strombers, després vindran el Mullallo i amb moltes ganes de fer gresca aquí a l'acampada jove. Jo tinc una pregunta i és que com us ho feu per moure tanta gent? Perquè realment és impressionant. Bueno, és una mica el treball de dia a dia, sobretot la nostra força són les xarxes socials i estem molt amb la gent, diàriament pel Facebook, per la pàgina web i bueno, que creiem que és una música que als nostres directes enganxa molt al públic i és el que fa contagiar-se la gent i el boca a boca una mica d'anar repetint els nostres concerts. I és que a més són un grup molt internacional perquè a més de Montcada, de Galícia, d'on veniu? D'on més veniu? Venim ara, ahir vam venir de Canadà, de Quebec concretament, però estem girant per Holanda, per França, anirem a l'octubre a Itàlia i res, amb molta gana de continuar promocionant aquest nou disc, el Via Mandarina, de donar-li corda al català i a fer que la pegatina s'escolti en quant més lloc possible millor. Però i la pegatina per què? Què és la pegatina? Bueno, aquí... El Rubén? Sí, a mi em deien el pegatina, vaig començar el grup amb una guitarra sol i després es van unir a l'Adrià i a l'Ovidi, que són 2 més de Montcada, i res, després va venir el Ferran, l'Àxel i el Roman, que són els 2 francesos del grup, i com a últim, després de gravar el nou disc, el Via Mandarina, va entrar a la gira Via Mandarina Tour el Sergi, que és el bateria. Doncs molta sort, nois, i ara us sentirem, però segur que ho feu estupendament bé. Si voleu afegir alguna cosa més, que ens vulgueu explicar, alguna anècdota... No, res, que qualsevol persona es pot descarregar gratuïtament els nostres 2 discos, el Carrer i el Via Mandarina, i que qui es vulgui fer fan al Facebook pot. Qué bonito es el amor cuando llega. Muchas gracias, nois.